Ara juguem a improvisar amb l'objecte. Ei, fem una carrera? Glòria, segueix-me, puja al cotxe. Bola és un espectacle creat a partir d'improvisacions. Improvisem a l'espai amb les coses que hi ha dins. Dins l'espai tenim cubs i boles. Explorem les possibilitats que ens ofereixen aquestes formes. Xup! Jugant, anem creant diferents escenes. Així farem bola. Bzz, bzz, És un insecte. Mira, és un os o Mickey Mouse. ¿Qué pasa?